que és el que de vegades passa al revés. Les escoles de música, dansa, teatre, circ i arts plàstiques de Sant Cugat han dit prou. El tercer tancament de les instal·lacions d'aquests equipaments ha portat al sector a demanar solucions a les administracions públiques davant d'una situació que expliquen que és insostenible. El motiu és que es comença a fer tard, que els centres han perdut alumnes, que la cultura està morta, que la facturació dels centres ha caigut en picat i que o obrim o obrim. Portem molt de temps fent cas, portem molt de temps seguint totes les normatives, tot el que se'ns diu que hem de fer per obrir, com ho hem de fer reorganitzant-nos, però arriba un moment que ja no podem més. Hem de dir prou, hem d'obrir o morirem, i no ens ho podem permetre. Sant Cugat té una ciutat impressionant a nivell d'art i crec que és urgent que ens deixin obrir. Un total de 25 escoles d'art de Sant Cugat s'han unit per fer escoltar la seva veu en una concentració davant de l'Ajuntament, on s'ha fet la lectura d'un manifest per reivindicar aquestes demandes. Abans van dedicar un minut de silenci a les escoles que ja s'han vist obligades a tancar. Hem aportat recursos als equipaments públics de la ciutat. Hem creat experiències col·lectives i cohesionadores. Ara, quan un tercer tancament ja no ens permet mantenir-nos, necessitem que se'ns escolti i que s'adoptin solucions per tal de no abocar el tancament total de cap d'aquestes iniciatives. Denuncien que des del col·lectiu s'ha treballat per fer d'aquests centres uns espais segurs i que es puguin dur a terme activitats de manera presencial, demanant a l'Ajuntament de Sant Cugat que els ajudin a fer arribar les seves reivindicacions a la Generalitat. Que sean mediadores con la Generalitat para que de alguna manera les hagan presente la situación que tenemos, que no somos los únicos, o sea, está pasando en todos los municipios y todos los municipios pues nos estamos uniendo para decir qué está pasando con todo este tema. Les escoles demanen la reobertura immediata dels centres i insten el govern de la Generalitat a adoptar mesures compensatòries reals i proporcionals a les mesures restrictives del tancament cap a aquest sector, així com a buscar solucions per una reobertura segura dels espais, adoptant protocols i mesures de seguretat. A l'Ajuntament els demanen que s'adoptin mesures d'ajudes i suport als agents afectats i, finalment, també que es doni compte d'aquests acords a tots aquells centres que puguin afectar aquestes decisions. Aquesta mateixa setmana, les escoles d'art de Sant Cugat van redactar una moció de recolzament en aquest sentit, una moció que s'ha treballat amb l'Ajuntament i que entrarà en el proper ple municipal. Des de dilluns estem parlant de forma constant amb tot aquest col·lectiu i hem posat sobre la taula, no?, que estem aquí per treballar de forma conjunta, que no és els uns contra els altres, i el marge de maniobra que tenim nosaltres de l'Ajuntament, que és seguir donant suport en aquest col·lectiu, seguir proposant ajudes, seguir, no?, tot això que ja portem fent des del dia 13 de març, com aquell que diu, ho seguirem fent, i aquesta moció jo crec que és una molt bona manera per demostrar el nostre recolzament d'una manera 100% pública en aquest col·lectiu i tot el que sigui estar amb ells al seu costat, doncs hi érem i per tant hi serem sempre. Aquesta moció no és una moció contra l'Ajuntament, vol ser un manifest per fer una moció amb l'Ajuntament. Volem que pressioneu, volem que apreteu, volem que ara que hi ha campanya electoral aconseguiu dels vostres partits que la gent reflexioni. Perdoneu, si es poden fer mítings, potser es pot cantar.